Cas del Coix de Lins. La segona jornada del Dansaneu ha tingut un nom propi, Palmira Jaquetti. Segons els estudiosos d'aquesta musicòloga i poetessa, Jaquetti tenia dues grans passions, la cançó popular i l'escriptura. Durant l'exercici d'aquestes passions, Jaquetti va col·laborar en la recol·lecció de peces musicals d'origen tradicional per al cançoner popular de Catalunya. Va encapçalar fins a 13 missions en recerca de cançons de tradició oral. 6 d'elles es van centrar en els Pallars. Parla de que com en aquesta zona les cançons s'han transmès o s'han mantingut molt senceres i robustes, no? El castellà encara no hi ha penetrat, diu ella, encara no és que diu, no és que aquí la gent sàpiga més o tingui més capacitat per llegir les cartes, sinó que la pròpia llengua encara es manté neta. Ara, el Festival de Cultures del Pirineu s'ha volgut sumar a la commemoració de l'any Jaquetti en el 125è aniversari del naixement d'aquesta folclorista. Així, davant l'església de Sant Pere de Sorper, s'han tornat a escoltar cançons populars de les Valls d'Àneu documentades per Jaquetti, en aquesta ocasió interpretades per Elisenda Rué i musicalitzades pel guitarrista Ethan Rubio. Abans es cantava molt, abans de l'aparició de la ràdio, i per això aquestes cançons es van recollir, amb la idea aquesta de que la ràdio acabaria amb la tradició de cantar popular, com ha passat, òbviament. I aleshores el que faig jo principalment és agafar aquestes cançons, llegir les lletres, intentar entendre per on va temàticament i donar-li una mica de forma amb tota l'harmonia de la guitarra. Durant l'espectacle s'ha fet també una lectura dramatitzada dels dietaris de Jaquetti en la seva incursió del 1926 a les Valls d'Àneu. En Palmira s'han escoltat de nou aquelles cançons que entonaven els aneuencs d'ara fa més d'un segle. Amor, Rosita i encarnada i adiós amor. Cas del Coix de Lins, casa regalada i una xica ja